Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Al Tarragona 100%, com cada divendres, temps per parlar de cultura, avui per avançar-nos un força en el calendari i per presentar-vos un dels grans esdeveniments que tindrem aquest estiu a la ciutat, l'òpera de producció pròpia de l'Ajuntament de Tarragona, que es podrà veure al Teatre Auditori del Camp de Mar el proper mes de juliol. Per conèixer detalls de com s'està preparant aquesta producció de l'òpera Rigoletto, avui ens acompanya Carles Figuerola, el cap de gestió tècnica de l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Tarragona. Carles Figuerola, molt bon dia. Bon dia. També ens acompanya l'Adrià Recasens, com cada divendres en aquest programa. Adrià, també bon dia. Bon dia. Per començar, Carles, explica'ns la importància de Rigoletto, la importància de produir una òpera des de l'Ajuntament de Tarragona. Com ha estat aquesta idea i aquesta aventura? Perquè no deixa de ser, doncs, això, un projecte de gran envergadura. Sí, és un projecte de gran envergadura, potser un dels més grans que s'ha fet a la ciutat en els darrers anys, però hi ha diferents factors que feien quasi, jo et diria, que necessari aquest projecte. Per primer lloc, posar Tarragona al mapa de la producció cultural. I Tarragona es havien celebrat moltes òperes, però ens venien a través dels amics de Sabadell i tal, i en certa manera volíem demostrar que nosaltres érem capaços també de fer una òpera. Per altra banda, és un projecte de ciutat i, m'atreviria a dir, de territori, no? Perquè involucra molts sectors de la ciutat i fins i tot del territori. És a dir, per fer aquesta òpera s'ha creat expressament el cor de l'òpera de Ciutat de Tarragona, el cop de l'òpera de Ciutat de Tarragona, l'orquestra de l'òpera de Ciutat de Tarragona, és a dir, i s'ha creat un cos de dansa a la ciutat de Tarragona, etcètera, i ens hem nutrit de diferents músics, de diferents cantants que hem anat buscant pel territori. Hi ha gent des de Reus, des de Vendrell, des de Falset, etcètera, no? Llavors, és important això. Per altra banda, la majoria de serveis, no tots, perquè tots no s'han pogut contractar, els hem contractat amb empreses, doncs, de Tarragona o l'àmbit, doncs, de les nostres comarques. Llavors, això és un important... És un projecte, ja et dic, de ciutat i fins i tot de territori, perquè d'alguna manera revitalitza el teixit cultural, no? És a dir, moltes empreses, doncs, és un cop de mà. És a dir, si l'any passat l'Ajuntament vam apostar per crear unes subvencions per indústries culturals que a causa de la Covid havien estat paralitzades, doncs enguany ho fem, però d'aquesta altra manera. És a dir, doncs, maquilladors, ja t'ho he dit, figurants, botigues de roba, gent que renta la roba, hotels... És a dir, aquí s'implica moltíssima gent. Llavors, des d'aquest punt de vista, és important. Abans ja t'he dit que era per situar a Tarragona en el mapa de producció cultural de Catalunya, i després artísticament, pues, també dona sortida a molta gent que ja la té professionalment, però que potser no havien actuat mai a Tarragona. Pensa que per crear l'estructura, dèiem, escènica i artística de l'òpera, pues, s'ha buscat a professionals que estan a altres llocs de l'Estat, que són de Tarragona i que a mi ni sabíem que érem de Tarragona, no? Per exemple, la regidora serà la Pepa Hernández, que és una persona vinculada a Tarragona als anys 80, i en aquest moment és la regidora del Teatre Real de Madrid, no? Tenim cantants que són de Tarragona, com la Carolina Fajardo, la Mireia Tarragó, l'Àngel Òdena, el Roger Padulles, que és de Valls, etc. Vull dir que fins i tot hem anat a buscar una mica les arrels de que hi participi gent que d'alguna manera està vinculada a Tarragona. Vull dir que crec que és un gran projecte de ciutat, que ojalà tingui continuïtat, i bueno, que bastant, bastant complicat de fer, perquè hem de pensar que el marc adequat és el Camp de Mar, però el Camp de Mar, que en aquests moments està en vies de recuperació, perquè durant uns anys ha estat tancat i no ha funcionat, doncs, bueno, s'ha de dotar de tot. Vull dir, sí, hem de posar llums, hem de posar so, ho hem de posar tot, qual vol dir, és una producció molt cara, però afortunadament, doncs, tenim institucions que s'han implicat, com la Generalitat, com la Diputació, i després també aportacions de diferents empreses del territori. No, però que es va estrenar l'any 1851 a Venècia, que ara, doncs, s'aposta i tindrà lloc aquí a Tarragona. Com la podries explicar de cara als oients? A veure, jo crec que és una òpera que ja va tenir problemes de censura en el moment que es va estrenar,
i que és de rabiosa, diguem-ne, actualitat, no? Vull dir, perquè presenta la corrupció al poder polític, també presenta problemàtica de gènere sobre el paper i otorgat a la dona. Jo crec que és una... podríem vincular-la perfectament a dir, mira, és un cas Gürtel, no? Vull dir, és una obra de plena qualitat. Des de quan hi esteu treballant? És a dir... tot aquest muntatge d'orquestra, de cors de dansa... A veure, el projecte jo crec que em van començar a parlar al febrer i ara, a partir del dilluns que ve, ja es munta l'escenografia, comencen els assajos de l'orquestra, comencen els assajos del cor, comencen els assajos dels solistes, etc. És a dir, a partir del dia 14 ja comença a estar pràcticament, ja, fins al dia 9 no es para mai. Com deia el Ricard, és una obra de gran envergadura. Tinc aquí anotat 50 músics, 24 figurants, 80 vestits, 24 cantaires, 11 solistes, 28 components de l'equip tècnic, vull dir, i fins i tot 1.500 quilos d'escenografia. Sí, bueno, això és una data que vam posar per animar, a veure si alguna empresa s'animava a posar diners. I escolta, que és una cosa molt gran, eh? Sí, bueno, les xifres ben bé no són aquestes, perquè després s'ha fet el càsting, no ha sortit tants figurants que poguessin cantar, ballar i fer tot això, però bueno, les xifres de solistes finalment, definitivament, són 11, i està una mica pel que diu, sí, clar, és una obra, és dimuntar una obra, és una cosa grandiosa, a més l'equip tècnic és bestial, però és que tenim tot, vaja, que tot anant com una seda, i si no surt, hi ha algun problema d'última hora, que sempre n'hi ha, crec que serà perfecte. Llavors també té una altra funció, que és dir, arrastra una mica el festival d'estiu que recuperem, i és l'espectacle inicial del festival d'estiu, és dir, que ho podem promocionar per dues bandes, no? La producció en si, millor festival d'estiu. Hi ha noms propis, que abans el Carles Figuerola ja mencionava, hi ha noms propis destacats. Un d'ells és el del baríton tarragoní Àngel Òdena, que podem saludar ara mateix en directe per telèfon. Àngel Òdena, bon dia. Hola, molt bon dia. Què representa per tu participar en aquest projecte, en aquesta producció pròpia de Tarragona, que, com deia ara Carles Figuerola, es representarà al Camp de Mar el proper 9 de juliol? Home, jo crec que és com un somni, no? De fet, ja tu saps, i bueno, i el Carles també, que ja fa temps que jo he intentat en certa manera dir a l'Ajuntament, ensenyar-los que hi ha altres llocs que fan aquestes coses i per què no nosaltres fer-ho, no? Fa anys que he intentat dir-los i crec que, bueno, per part del Carles, també per part del Pau Ricomà, han tingut aquesta idea, han tingut aquestes ganes de fer-ho, i crec que val la pena, sobretot val la pena si després li podem donar continuïtat, no? És, crec que valdrà, ja et dic, una cosa, a més en un paratge únic a Europa, jo diria, que és el Camp de Mar, molta gent que no és d'aquí els he ensenyat, els cantants que vindran i tal, i la veritat és que tothom queda molt, si em permets la paraula, al·lucinat amb aquest espai que tenim, no? O sigui que moltíssima il·lusió i esperem, com deia el Carles, que tot surti bé. I tant. Àngel, què destacaries tu d'aquesta òpera i del teu paper? Home, a veure, el Rigoletto forma part d'una trilogia de les òperes de Verdi, que són La Traviata, El Trobador i El Rigoletto, que, per cert, he tingut la sort de fer La Traviata al Nadal al Liceu, ara acabo de fer El Trobador a Palma de Mallorca i faré El Rigoletto a Tarragona. A veure, és un rol fantàstic, és allò que se'n diu en títol rol, perquè Verdi va incorporar el baríton ja d'una forma... li va donar moltíssima importància, i hi ha òperes que porten el seu nom, com és Simon Bocanegra, com és Macbeth, com és el cas de Rigoletto. De fet, Otello, ell volia que es digués Iago, que passa que com estava basat en l'obra de Shakespeare, doncs al final ho va deixar amb Otello. Falstaff també és un baríton, o sigui que... diguem-ne que Verdi va ser qui li va donar moltíssima importància en el baríton, i aquesta obra, bueno, ja veureu, musicalment és d'una intensitat i d'una exquisitesa brutal, i bueno, i després crec que tota la gent que hem intentat portar i la formació, que no ha sigut fàcil, perquè hem format formarem una orquestra específicament per aquest esdeveniment. Bé, tot això no ha sigut gens fàcil, no? Però crec que sobretot hi ha una cosa important aquí, que és la il·lusió de moltíssims músics dels que vindran, que molts d'ells són d'aquí del territori, i la gent, ostres, ja era hora que això es pogués fer a Tarragona, etcètera, etcètera, no? Jo crec que
no sé, que sobretot el que hi ha és moltíssima il·lusió. Uh-huh. Ara estàs a Oviedo, si no m'equivoco, amb altres projectes musicals, però clar, recordem que per Sant Jordi actuaves al Teatre Tarragona, ara participaràs en aquesta producció pròpia tarragonina de l'òpera Rigoletto. No sé si et sents una mica que tornes a casa últimament amb més força, amb més actuacions i amb més presència pública. Sí, home, clar, estic, la veritat és que estic, jo personalment estic content, no?, perquè, a veure, la meva vida professional sempre ha sigut, doncs, voltar molt, cantar molt, gràcies a Déu he tingut salut i feina per poder-ho fer, i m'han contractat als llocs, i la veritat és que a Tarragona, doncs, bueno, pels motius que siguin, no... També perquè segurament no hi ha hagut mai una programació una mica estable, musical. Últimament ja sabem que sí que n'hi ha, Joventuts Musicals fa una feina fantàstica, i a nivell d'òpera, doncs, poder fer això, clar, per mi representa moltíssim, i evidentment que em sento estimat. De fet, hi ha moltíssima... Una cosa que sí que voldria dir, perquè aquestes coses crec que les hem d'interioritzar, no? Això crea... Muntar aquestes coses també el que crea és una certa, lògicament, una certa tipus d'indústria cultural tarragonina, entre cometes, i sempre pensant una cosa, que l'òpera és, segurament és l'art que és més internacional, no? I que hi ha moltíssima gent que viatgem, que ens movem, i llavors hem de tenir també aquesta visió internacional de que pot ser l'òpera, no? Però on anava jo és que hi ha gent, jo ja sé de gent que ha comprat l'entrada, que ve de Madrid, que ve de Barcelona, que ve de Bilbao, i que pernoctaran a Tarragona, no? I crec que aquest tipus de... No sé quin nivell serà, si hi ha moltes persones, poques, jo en conec diverses, que ja m'han dit que ho han fet, i crec que això també és important per la ciutat, no? Perquè creem un tipus de turisme cultural que sempre n'han parlat, i crec que val la pena. Àngel Òdena, baríton tarragoní, gràcies per atendre la nostra trucada i per participar en aquest espai de cultura, per promocionar i per presentar aquesta òpera. Gràcies, Àngel. Vinga, gràcies. Adéu-siau, bon dia. Àngel Òdena, com dèiem, un dels participants. Carles ja ha citat altres cantants tarragonines. També heu fet un càsting, ho anomenaves abans. Tota aquesta operació prèvia ja s'ha tancat. Com ha anat? No, s'ha fet el càsting pels figurants, però en principi el solistes ens va aquí assessorar l'Àngel Òdena, vull dir que ja es van anar a escollir directament, i en el cas de l'orquestra, pues, a partir dels instruments que es necessitava, s'ha intentat buscar en el territori gent que utilitzés aquests instruments. El cor, ens ha costat molt trobar el tipus de veu que necessitàvem, llavors al cor hi haurà una part de cor professional, de cantàries que anem cobrant, i després hi haurà una part d'acord amateur, que també s'ha fet un càsting. Uh-huh. En quin punt esteu? Comentaves que la setmana que ve ja comenceu a muntar l'escenografia, no? Sí, bueno, que era important, s'ha tancat ja el pressupost, gràcies a Déu, i s'ha contractat tot, i llavors a partir del dilluns ja es descarrega, per dir-ho d'una manera, o es munta l'escenografia al Camp de Mar, i llavors a partir d'aquí ja gradualment comencen els assajos, crec que són 7 o 8 assajos de dos músics, el mateix de la coral, i després d'aquí dues setmanes comencen els assajos de les solistes, que duren 10 dies. Mm-hmm. Tant l'Àngel Òdena com tu mateix deies fa uns minuts, és important posar en marxa això, però que també tingui continuïtat. Com podria tenir continuïtat? Perquè aquí, clar, hi ha un esforç econòmic, hi ha un esforç tècnic, un esforç de producció molt gran. Quan diu el Carles Figuerola que voldria tenir continuïtat, en què està pensant? Home, a veure, d'entrada el que han de fer, que és el que en aquest moment estem fent al Teatre Metropoli de Tarragona, dotar els teatres d'un mínim de material escenotècnic que no tenien. Vull dir, sempre s'havia pres aquí, en aquests 10 anys que funciona el teatre, pel que es veu, s'havia pres l'opció del lloguer. Llavors, què passa? Que, per exemple, una part costosa de l'òpera ha estat el material escenotècnic que no existeix al Camp de Mar. Llavors, crec que un primer pas seria de cara a l'any que ve el pressupost del 2022, comprar una part important d'aquest material, i després jo diria fer com una mena de conveni a Diputació, ICEC, Institut de Català de les Indústries de les Empreses Culturals i Ajuntament de Tarragona, per d'alguna manera assegurar això. Molta feina ja la tenim feta, perquè, és a dir, l'orquestra ja la tenim creada, la coral, ni que sigui 50-50 professional amateur, també la tenim creada, els figurants ja sabem més o menys quina gent podem comptar, ni que s'hagués d'ampliar, i bueno, jo molta part de la feina ja la tenim feta, entens? Si llavors
aguantar econòmicament, es fes una mena de conveni per l'òpera amb aquestes tres institucions, encara que potser si pogués afegir alguna de les empreses que han apostat fort per l'òpera de Tarragona, com és el cas de Soriguer, Foner Espany, Mútua Catalana, etc., doncs no hi veig massa problema. La pròxima serà més barata i serà més fàcil de fer, perquè, a veure, hem après, jo personalment he après molt, i l'important és que quan fas alguna cosa veus que avui saps més que ahir, i llavors això és que anem bé, no? I ha estat una mena de formació en el món de l'òpera que no tenia, no? Vull dir que jo ho veig més fàcil. D'aprenentatge. La cita serà el proper 9 de juliol a la nit, en el marc inaugural, com dèiem, del festival d'estiu. Com va la venda d'entrades? Com les podem adquirir? Quin serà el control d'aforament? A veure, en principi l'aforament serà el 70%, és a dir, que treballem amb els 1.200 localitats. Hi ha una part important aquí de protocol, perquè clar, hi ha molta gent implicada, però vol dir, hi ha molta gent que té dret a les invitacions, i jo crec que ens podem bellugar finalment amb una venda de 1.000. En aquest moment ja estarem, no queda, estarem a les tres quartes parts ja d'aquesta venda, és a dir, jo crec que espero que abans que s'acabi el mes s'acabi tancant. El dia, això és el dia 9, el dia 7 hi ha assaig general, que en realitat, bueno, és el mateix, no? Llavors això serà més obert, eh? Ja ho anunciarem a qui tingui interès a dir, ja no he trobat entrades o no em puc gastar el preu de l'entrada, pues que vingui a l'assaig general, que serà el dia 7. Doncs ens quedem també amb aquesta data. Avui parlen d'aquesta òpera. Abans d'acabar, però, Carles Figuerola, aquesta setmana, malauradament, també ha estat notícia el tancament un altre cop del Teatre a Tarragona. T'asseguro que no tinc res a veure, perquè em fa gràcia, perquè el primer any que vaig estar a l'Ajuntament em va caure el sostre de la sala, el segon any em va caure la Covid i aquest tercer any m'ha caigut al hall. Ell no és responsable, evidentment, però no ell és el cap de la programació de teatres, i per tant li ha tocat retocar i remodelar un munt de vegades la programació. Sí, treballeu amb la idea de que a l'octubre podreu obrir? No, treballem la idea de que el FIT, que comença el 30 d'agost, i ja es podrà fer. És a dir, a veure, és molt menor aquesta vegada, que no pas, vull dir, a veure, aquesta vegada no és que hagi caigut, sinó que arreu de tot això es va fer un informe de com estava tot. Llavors es va veure que, bueno, que hi havia... S'ha adoptat una mesura preventiva. Una mesura preventiva, però a veure, també no et diu que avui podria caure, eh? Vull dir, a veure, el programa està que els engranatges estan mal fets i en qualsevol moment pot caure. Llavors, bueno, estava a final de temporada, se n'ha perjudicat a tres obres que hi havia del Marc Jornet, que reprogramarem, i en principi s'ha contractat l'adequació, la reparació per procediment d'urgència, és a dir, que penso que ja ha començat a treballar avui, i aquesta vegada crec... I aquesta vegada crec que sí, que a l'agost ja estarà resolt. Molt bé, doncs amb aquest apunt del Teatre de Tarragona i a partir d'una entrevista que volíem centrar en l'òpera Rigoletto i en la producció pròpia que estrenarà el Festival d'Estiu el proper 9 de juliol, acabem aquesta conversa amb Carles Figuerola, el cap de gestió tècnica de l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Tarragona, impulsor d'aquesta òpera, amb Àngel Òdena i a moltes altres persones implicades en el projecte. Carles Figuerola, felicitats, que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies al Carles, gràcies Adrià també per compartir aquesta estona. Avui hem parlat d'òpera, hem parlat de cultura ja en clau d'estiu, en clau del mes de juliol, aquí al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.